Centenars de persones procedents de tots els racons del Matarranya i de comarques veïnes van acudir al Dia dels Bolets i les jornades micològiques de Beseit. Durant 2 dies, este poble s'ompli de propostes que donen l'oportunitat d'aprendre una mica més sobre l'apassionant món de la micologia i per a degustar un producte de temporada molt versàtil i que agrada molt. Que cada vegada venim més gent, ja no sé si és el boom de les redes socials o el que sigui, però bueno, estem notant cada any que cada gent s'aficiona més per la micologia, ens pregunten i bueno, poden disfrutar del monte, de fer rutes i després de trobar diferents tipus de bolets. Tot i el mal temps del diumenge, marcat per la pluja, l'activitat gastronòmica va repartir uns 1.000 tíquets que es van traduir en unes 4.000 tapes. Els assistents van poder provar el rovelló a l'escabetx, guisat o saltejat en jamón de Teruel i un risotto de trompeta negra i camagroc. Tot això se va complementar en un munt de propostes. A destacar la tradicional exposició dels bolets dels Ports i el Matarranya. Aquesta edició va recopilar un total de 57 varietats diferents. També se van celebrar unes xerrades per a aprendre a reconèixer els bolets. Hay más setas que se pueden comer que no se pueden comer. Lo que ocurre que dentro de las que no son comestibles hay unas cuantas que son muy peligrosas, incluso pueden llegar a ser mortales en muchos de los casos. Luego hay la gran cantidad de setas, son de escasa calidad, se pueden comer, pero bueno, no son. Y hay unas cuantas excelentes, que son las que hay que coger. Para comer setas buenas o muy buenas nada más. Per aquí, per la zona, és el típic que tenim per tota la zona d'aquí dels Ports, que és el rovelló, la boleteta que li diem natres, el camagroc, el bolet de bestiar, que es menja molt per esta zona, però per una mica més apartat pareix que no els agrada massa, i després, sobretot, la meva preferida, que és la llanega. A l'hora d'anar a buscar els bolets és imprescindible tindre una base de coneixement boletaire i en cas de dubte, els experts recomanen no recollir certes espècies ni fiar-se de les aplicacions digitals. Espais com la Fira de Beseit donen l'oportunitat d'ampliar coneixements micològics i a la vegada degustar sense riscos platets exquisits.